Nosaltres fa un parell o 3 anys ens va entrar l'Anna, que és l'altra noia del departament. Veiem que ens faltava una mica més, o sigui, un cop tens la pàgina web o tens la botiga oberta, clar, l'èxit ja no radica aquí, simplement s'ha d'ajudar, s'ha de fer accions de màrqueting, s'ha de fer accions de comunicació, s'ha de fer xarxes socials, i arran d'això, fa un parell d'anys va entrar l'Anna. Aquest departament s'ha fet gran, s'està fent gran, i enguany estem molt contents perquè vam tindre la possibilitat vam estar parlant amb la Lourdes, vam tindre la possibilitat i ara el que estem fent, de fet, és apostar molt per aquest departament, o sigui, no només màrqueting, no només xarxes socials, sinó comunicació, és a dir,